El sistema horari en català s'expressa de dues formes diferents: el sistema de campanar i el sistema de rellotge. El sistema de campanar és específic de la llengua catalana i present sobretot en els dialectes del català central i del nord-occidental. A la resta de dialectes, i de manera més general, s'usa el sistema de rellotge, que té com a fracció bàsica la mitja hora, i és la forma més propera al francès. El sistema del campanar se basa en els quarts. Cal entendre que quan sonen les 12 del migdia ja entrem a la primera hora. Per tant, a les 12:15 ha passat un quart de la primera hora, és un quart d'una. I avancem així, 2:15, 3:15, fins a arribar a l'hora en punt. Així doncs, segons el sistema de campanar, podem esmorzar a 9:45, o bé, segons el sistema de rellotge, a les 9:15. Podem dinar a 2:15 o bé a les 12:30. També podem espartinar quan passen 5 minuts d'un quart de 5, segons el sistema de campanar, o bé espartinar a les 4:20. Ja triareu.